La Soraya està de 7 mesos. Està esperant la segona filla i aquest embaràs l'està vivint, si és possible, de manera més intensa. Fins fa poc no havia sentit a parlar de les ecografies musicals, però des de les 16 setmanes d'embaràs que veu com el nadó reacciona als estímuls de la música. I ho fa gràcies a aquest aparell. Bueno, la part externa la podes limpiar con un... És el Baby Pod, un altaveu que s'introdueix a la vagina i quan es connecta al mòbil o l'iPod fa arribar la música al nadó. L'ha ideat un centre mèdic de Barcelona que assegura que l'única manera de fer arribar el so al fetus eficaçment és per via vaginal. Avui tenen prevista una d'aquestes ecografies musicals i ens han permès assistir-hi. És en tres dimensions i veient els moviments a temps real. Així, si el nadó reacciona a la música, ho veurem. Ara la Soraya ja du el BabyPod posat, està connectat a l'iPod i du també els auriculars. D'aquesta manera pot escoltar el mateix que està sentint en aquest moment el seu bebè. Segons afirma l'estudi, aquest tipus d'ecografies musicals permeten que el fetus desenvolupi de manera precoç coses com el llenguatge, la vocalització o tot el que té a veure amb la comunicació. És a partir de les 16 setmanes d'embaràs quan comencen a sentir i a respondre a la música. Mouen la boca i la llengua, com si intentessin vocalitzar i comunicar-se. La doctora pues, chequea el bebé, tiene que ver que esté todo bien y comprobar. Y en el momento que se pone el on en el baby pod, te das cuenta, ¿no? Como, bueno, con las pataditas y con la imagen, cómo se mueve el bebé, y además abre la boca o empieza bueno, a sonreír o a hacer pucheros. Avui han triat la petita serenata nocturna de Mozart perquè asseguren que la música clàssica i més concretament aquesta sinfonia els estimula molt més. També han comprovat quina resposta tenen davant de veus humanes. La reacció a la veu activa uns circuits cerebrals diferents, especialment perquè quan ho fem amb música hi ha una activació de l'obertura de la boca i de la sortida de la llengua. I quan ho fem amb veu, independentment que sigui la veu paterna o la veu materna, el moviment de sortida de la llengua no es produeix. I això ens porta a pensar que la música i la veu activen dos circuits totalment diferents. El dispositiu també es pot fer servir a casa. No utilitza ni Bluetooth ni radiofreqüències i la intensitat del so està limitada per no afectar l'oïda del fetus. A més, a través de l'aplicació, podem gravar i reproduir missatges amb la veu del pare o els germans perquè el bebè s'hi comenci a familiaritzar.